Gairebé 1,5 milió de treballadors no van a la feina. Això suposa un cost anual que es calcula en 37.000 milions d'euros a tot l'Estat, un 3,1% del seu PIB. A Catalunya l'absentisme laboral és d'un 7% de mitjana i en alguns sectors arriba al 20%. La SACOT demana a l'Estat que afronti el problema amb prudència i consens per adaptar el mercat laboral al segle XXI. La solució, creiem, passa per un enfocament integral que impliqui l'administració, les empreses i el sistema sanitari. Des de les empreses necessitem continuar fomentant entorns laborals saludables, on els treballadors se sentin motivats i compromesos. Programes que prioritzin la salut mental, la conciliació, la igualtat i el benestar són fonamentals. Això no només redueix l'absentisme, sinó que també ajuda a fidelitzar el talent en un context de manca de personal qualificat. Sobre la reducció de la jornada laboral, la patronal rebutja que la responsabilitat de la qualitat de vida dels treballadors recaigui només en el sector empresarial. No veu malament que els treballadors puguin tenir més temps lliure, però recorda que hi ha altres solucions, com la reforma horària que el govern havia anunciat, però que ha estat incapaç de tirar endavant. Només a través d'un consens entre empreses i sindicats podem trobar solucions que garanteixin un equilibri entre la millora del benestar laboral i la sostenibilitat econòmica. És crucial prioritzar l'augment de la productivitat de l'economia espanyola i catalana com a base per poder plantejar qualsevol ajust de les condicions laborals. Al desembre, la SACOT va crear una comissió d'indústria amb la mirada posada en la pèrdua tant de competitivitat com de teixit industrial que pateix Catalunya. Crec que hem de treballar en l'administració colze a colze per veure de trobar mesures que donin facilitat per continuar invertint a Catalunya, perquè no té cap sentit que les inversions d'empresaris catalans vagin a altres comunitats, que se creïn llocs de treball en altres comunitats. Per tant, això és un tema, jo penso, estratègic de país. La millora de la competitivitat fiscal, la transició energètica, les pimes i la reivindicació de les infraestructures seran altres eixos estratègics de la SACOT per a aquest 2025.